En el nom del Pare i del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Germanes i germans, que el Senyor ressuscitat sigui amb tots vosaltres. I amb el vostre esperit. Avui per tota la terra, tot el poble dels redimits canta aleluia, amb aquesta alegria pasqual que anem celebrant aquests diumenges. Celebrant la resurrecció del Senyor, celebrant la victòria de la vida sobre la mort. Per això estem contents, cada diumenge celebrant l'Eucaristia, molt més ara en aquest temps a Pasqua. Un temps en què, doncs, en moltes de les nostres comunitats celebrem amb gran alegria multitud de baptismes, en el que molts d'aquests diumenges celebrem també i podem contemplar la cara plena d'alegria dels infants quan celebren la seva primera comunió. Potser algun dels vostres fills, nets o fins i tot besnets, aquests dies rebrà per primera vegada l'Eucaristia. Nosaltres, amb la mateixa il·lusió que aquell dia que va ser la nostra primera comunió, volem celebrar també aquesta Eucaristia, unint-nos de manera especial, i penso sobretot en vosaltres que ens seguiu per la televisió, aquesta celebració. Demanem al Senyor que ens purifiqui, que ens torni aquella innocència, que ens faci més dignes de participar de la seva taula. I ho farem com ho fem aquest temps de Pasqua, recordant el nostre baptisme, demanant al Senyor que ens ompli de la seva força i de la seva gràcia. Beneirem primer l'aigua i després la rebrem en el gest de l'aspersió. Déu omnipotent, que amb els signes de la nostra fe renoveu els prodigis de la creació i la redempció, beneïu aquesta aigua i feu que tots els que han nascut de nou pel baptisme siguin missatgers i testimonis de la Pasqua que sempre es renova en la vostra Església. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Que per la celebració d'aquests sagraments el Senyor ens purifiqui dels pecats i ens dugui a la vida eterna. Amén. Glòria a Déu a dalt del cel. Glòria a Déu a dalt del cel. Glòria a Déu als homes que estimen el Senyor. Us lloem, us agraïm. Gràcies.
Preguem. O Déu, vos ens heu redimit i ens heu fet la gràcia de ser els vostres fills. Mireu aquests fills que tant estimeu i concediu als que creuen en Crist la llibertat veritable i l'herència eterna. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amén. En els primers temps de l'Església, hi va haver un personatge que va ser decisiu per portar la bona nova més enllà de les fronteres del món jueu. Es deia Saula, i nosaltres el coneixem com l'apòstol Sant Pau. En la primera lectura, escoltarem ara els primers contactes que Pau va tenir, un cop convertit, amb la comunitat de Jerusalem. I en la segona, amb un missatge de vida, l'apòstol Joan ens ajudarà a aprofundir sobre què vol dir ser cristià. Lectura dels Fets dels Apòstols. En aquell temps, Saula arribà a Jerusalem i allà intentava incorporar-se als creients, però ells no creien que s'hagués convertit i tots el defugien. Llavors, Bernabé el prengué pel seu compte, el presentà als apòstols i els comptà com, pel camí, el Senyor se li havia aparegut i li havia parlat, i amb quina valentia havia predicat a Damasc el nom de Jesús. Des d'aquell moment, convivia amb ells a Jerusalem amb tota llibertat, predicava amb valentia el nom del Senyor, conversant i discutint amb els jueus de llengua grega. Aquests es proposaren de matar-lo, però els germans, que ho saberen, l'acompanyaren a Cesària i el feren marxar a Tars. L'Església vivia en pau per tot Judea, Galilea i Samaria. Així creixia i s'anava edificant, i vivia constantment a la presència del Senyor, confortada per l'Esperit Sant. Paraula de Déu. Davant dels fidels oferiré els sacrificis promesos. Em menjaran els humils fins a saciar-se. Lloaran el Senyor els qui sincerament el busquen i diran: viviu per molts anys. Tindran present i es convertiran al Senyor tots els països de la terra. Es prosternaran davant seu gent de totes les nacions. Fins les cendres de les tombes l'adoraran. S'agenollaran davant seu els qui dormen a la pols. Serà per ell la vida que em dóna. Els meus descendents se li faran fidels. Parlaran del Senyor a les generacions que vindran i anunciaran els seus favors als qui naixeran després i els diran: el Senyor ha fet tot això. Ara el Senyor s'inspirarà el meu himne el dia del gran amén. Lectura de la primera carta de Sant Joan.
fillets, que el nostre amor no sigui només de frases i paraules, sinó de fets i de veritat. Llavors coneixerem que ens mou la veritat i la nostra consciència es mantindrà en pau davant de Déu. Perquè si la nostra consciència ens acusa, pensem que Déu és més gran que la consciència i que ell ho sap tot. Estimats, si la consciència no ens acusa, podem acostar-nos a Déu amb tota confiança i obtindrem el que li demanem, perquè complim el que ens mana i fem allò que li és grat. El seu manament és que creguem en el seu fill Jesucrist i que ens estimem els uns als altres tal com ens ho té manat. Si complim els seus manaments, ell està en nosaltres i nosaltres en ell. I per l'esperit que ens ha donat, coneixem que ell està en nosaltres. Paraula de Déu. El Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan. Glòria al Senyor. En aquell temps, Jesús digué als seus deixebles: «Jo sóc el cep veritable, i el meu pare és el vinyater. La sarment que no dona fruit en mi, el pare la talla, i la que dona fruit l'esporga i la neteja, perquè encara doni més. Vosaltres ja sou nets gràcies al missatge que us he anunciat. Estigueu amb mi i jo amb vosaltres. Així com la sarment, si no està en el cep, no pot donar fruit, tampoc vosaltres no podeu donar fruit si no esteu en mi. Jo sóc el cep i vosaltres les sarments. Qui està en mi i jo en ell dona molt de fruit, perquè sense mi no podríeu fer res. Si algú se separa de mi, és llançat fora, com ho fan amb les sarments, i s'asseca. Les sarments, un cop seques, les recullen, les tiren al foc i cremen. Si us quedeu en mi i el que jo us he dit queda en vosaltres, podreu demanar tot el que desitgeu i ho tindreu. La glòria del meu Pare és que vosaltres doneu molt de fruit i sigueu deixebles meus». Paraula del Senyor. Benvolguts germans i germanes, avui ens acompanya el cor Cantus Firmus, Societat Coral La Violeta de Centelles. Moltes gràcies per la vostra presència i també doncs, pels vostres cants. Germanes religioses que sempre ens acolliu en el vostre monestir, benvolguts seminarista, famílies, feligresos d'aquí, de Sant Cugat, i tots, especialment, aquesta salutació molt especial i molt sentida a tots vosaltres que ens seguiu per la televisió. Penso especialment en les persones grans, els que no podeu sortir de casa,
sempre ens pensem en vosaltres i els malalts, com no, els malalts. Els malalts que esteu potser a casa, després de vivint llargues malalties, també els qui esteu a l'hospital o esteu a la clínica i que avui podeu seguir aquesta celebració a través de la televisió. I també a totes aquelles persones que us reuniu i us ajunteu a la residència, potser en aquell menjador que, gràcies a la televisió, avui es converteix en una capella gran i digna, perquè esteu vosaltres també en aquest moment de pregària. Tots ens unim en aquest misteri de comunió, escoltant la paraula de Déu i compartint el seu cos i la seva sang. Aquests diumenges, aquest i el proper, si Déu vol, escoltarem un capítol de l'Evangeli de Sant Joan, que el podem contextualitzar en el sermó de Jesús a l'últim sopar. Avui escoltarem la primera part. I tornem a escoltar aquestes paraules de Jesús plenes de força. Jo sóc el cep veritable. Recordem, diumenge passat, Jesús ens deia, jo sóc el bon pastor. Aquest jo sóc sona amb força. Ressona, a més, amb aquella força de la paraula de Déu, d'un Déu que es manifesta i ens diu, jo sóc el que sóc, dirà el llibre de l'Èxode. Per tant, amb aquesta força, amb una paraula alliberadora, Jesús ens torna, ens comunica la seva identitat i ens diu precisament que ell és el cep veritable. Aquesta imatge del cep, potser per nosaltres, especialment els que som de ciutat, pot semblar una mica estranya, però no ho era pas pels jueus que escoltaven aquesta paraula. La imatge de la vinya és una imatge recurrent a l'Antic Testament, que mostra la relació entre el Déu i el seu poble. Mostra la fidelitat de Déu, la preocupació de Déu, la cura de Déu cap a mantenir i cuidar la seva vinya i alhora també aquell fruit que no arriba, aquell amargor que dona, aquell camp que tant Déu s'hi ha dedicat i és la resposta del poble. Avui Jesús ens convida a romandre amb ell, a estar amb ell. Aquesta és la clau de la vida cristiana. No només som creients de teoria, no només som creients intel·lectualment, som creients perquè volem estar amb Jesús. I aquesta és la clau de la vida cristiana. Perquè no estar amb Jesús ens comporta a nosaltres cansament. No estar amb Jesús ens porta, fins a últim terme, perdre l'esperança. No estar amb Jesús ens porta a nosaltres no donar fruit. I sempre també no estar amb Jesús ens porta a buscar altres ceps, que ens semblen més fàcils, que ens sembla que ens donen alegria, que ens ho fan tot més fàcil. I, en canvi, no ens dona aquella saba de Déu, aquella vida autèntica. Estar amb Jesús, per tant, fixeu-vos com és la proximitat d'un Déu que ens vol amb ell, un Déu que ens comunica el més gran que té ell, que és la vida i la vida autèntica, i així podem donar molt i molt de fruit. La vida cristiana està cridada a produir obres, a produir fruits, fruits de veritat. Però no estem parlant amb un criteri de quantitat, ni amb un criteri humà de producció, sinó fruits cadascú el que pot donar, cadascú amb aquells fruits personals, però que poden ser molt grans i poden ser molt autèntics. La nostra pregària, la nostra vida litúrgica, fins i tot aquesta celebració de l'Eucaristia, ens ha de portar després a una vida cristiana. És que si no, germanes i germans, farem comèdia. Si la nostra pregària comença en resar i acaba en el moment de resar, si la nostra celebració cristiana consisteix en participar d'aquesta Eucaristia, però quan s'acabi, s'ha acabat també la nostra vida cristiana, això no és el que Déu vol. Ens dona la pregària, ens dona la vida litúrgica i ens dona l'Eucaristia per donar-nos tota aquella força, tota aquella vida
per viure nosaltres vivint amb Jesús, units a ell. Per tant, ens podem plantejar tots la pregunta: què farem quan s'acabi aquesta missa? Com viurem avui? Canviarem de canal, simplement? Tancarem la televisió? O viurem d'una manera especial? Per què no ho concretem? Concretem-ho cadascú de nosaltres en les nostres vides, en el nostre dia a dia. I ho podem concretar, primer, estimant. Però concretem-ho també. Concretem-ho, per exemple, estimant a la nostra família. Avui és diumenge. Potser molts de vosaltres rebreu la visita dels vostres fills o dels vostres nets. Serem capaços de portar la fragància de Crist? Al principi d'aquesta celebració he dit que aquests diumenges de Pasqua són dies d'intensa activitat a les parròquies. Celebrem molts batejos, per exemple. Aquests dies també molts joves han rebut per primera vegada el do de la confirmació, el do de l'Esperit Sant, i han sigut ungits amb l'oli crismal. Aquest oli, que és un oli perfumat, som capaços també nosaltres que quan vàrem rebre aquesta fragància de Crist, saber-la portar, saber-la acompanyar, acompanyant els nostres germans, portant aquesta bona olor de Crist en les nostres converses, en els consells, en la nostra presència, en l'ajuda, en el treball. Aquesta estimació també la podem concretar en l'agraïment. En l'agraïment. Ens sona això del Dia de la Mare. Aquest mes de maig és un mes marià, recordant a la Mare de Déu, el do de la Mare, el do de les nostres mares. També celebrar aquest agraïment en les nostres vides. Però també actuant una vida d'obres, portant una vida digna i coherent, corregint, canviant, perdonant. Aquesta ha de ser la nostra concreció de la nostra vida. Ho hem escoltat a la segona lectura. Aquest amor de Déu que hem viscut s'ha de concretar en la nostra vida, en els nostres gestos. També hi ha coses que potser depassen de la nostra actuació i d'àmbit personal, però que ho hem de tenir present també, per intentar ser millors com a societat. Cadascú de nosaltres podem aportar el nostre criteri, les nostres opinions, basades sobretot en la justícia. Aquest divendres celebràvem el Dia Internacional dels Treballadors, celebrant la festa de Sant Josep Obrer. El Papa ens recorda que no podem consentir una economia d'exclusió que crea desigualtats, greus desigualtats, i amb desigualtats d'ingressos. Sabem que en el nostre país encara hi ha moltíssimes famílies que viuen amb greus dificultats per culpa de l'atur. Són molts els cristians que treballen per dignificar i per treballar en bé dels treballadors. Penso en les delegacions de pastoral obrera dels nostres bisbats, en els moviments obrers cristians, en tants capellans i religiosos que treballen al costat dels treballadors i dels obrers en diferents àmbits. Tots ells ens ajuden i fan present també aquesta preocupació que ha de ser de tots, corregint una societat que ens porti a una economia més ben distribuïda i amb oportunitats de treball per tothom. El treball no és ni ha de ser una almoina, sinó que és un dret fonamental de tota persona. I també podem concretar aquest amor i aquesta estimació amb l'ajuda als pobres i als febles. Potser ajudant, ara ens necessita aquesta ajuda internacional al Nepal, com molts de vosaltres col·laboreu també amb els vostres donatius. L'Evangeli d'avui acabava amb les paraules de Jesús dient-nos que la glòria del Pare és que nosaltres donem molt de fruit. No ens demana quantitats, ens demana fruit, i un fruit de vida autèntica, un fruit de vida cristiana. Sapiguem que quan nosaltres vivim cristianament és la millor glòria que li podem donar a Déu, al nostre Pare. Thank you.
Crec en un Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra, i en Jesucrist, únic Fill seu i Senyor nostre, el qual fou concebut per obra de l'Esperit Sant, nasqué de Maria Verge, patí sota el poder de Ponç Pilat, fou crucificat, mort i sepultat, davallà als inferns, ressuscità el tercer dia d'entre els morts, s'empujà al cel, seu a la dreta de Déu Pare Totpoderós, i d'allí ha de venir a judicar els vius i els morts. Crec en l'Esperit Sant, la Santa Mare Església Catòlica, la comunió dels sants, la remissió dels pecats, la resurrecció de la carn, la vida perdurable. Amén. Units a Jesús, com les sarments al cep, preguem plens de confiança, tot dient: Jesús ressuscitat, escolteu-nos. Jesús ressuscitat, escolteu-nos. Pels pastors de l'Església, que visquin amb fe i esperança la seva missió i ajudin a crear esperit de pau i concòrdia a la nostra societat. Preguem. Jesús ressuscitat, escolteu-nos. Per tots els qui en aquest temps de Pasqua reben el baptisme o la confirmació o participen per primera vegada de l'Eucaristia, que creixin constantment en la fe i en el seguiment de Jesús. Preguem. Jesús ressuscitat, escolteu-nos. Pels països d'Europa, que entre tots construïm una societat justa, oberta, lliure i acollidora envers els més febles. Preguem. Jesús ressuscitat, escolteu-nos. Pels pagesos, que tinguin benestar i prosperitat en el seu treball. Preguem. Per les víctimes i els damnificats en el terratrèmol d'ara fa 8 dies, al Nepal. Que la llum i l'esperança de Crist ressuscitat estimuli mecanismes eficaços d'ajuda i reconstrucció humana, espiritual i material. Preguem. Jesús ressuscitat, escoltem-nos. Per nosaltres, que trobem en Jesucrist la llum per al nostre camí i l'alegria per al nostre cor. Preguem. Jesús ressuscitat, escolteu-nos. Escolteu, Jesús ressuscitat, les nostres pregàries i feu que units a vos donem molt de fruit. Vos que viviu i regneu pels segles dels segles. Thank you.
Pregueu, germanes i germans, perquè aquest sacrifici meu i vostre sigui agradable, Déu Pare Omnipotent. Que el Senyor rebi de mans vostres aquest sacrifici, alloant la glòria del seu nom, també pel nostre bé i de totes les seves o Déu, vos per mitjà de l'intercanvi sagrat d'aquest sacrifici, ens heu fet participar de la vostra divinitat, única i sobirana. Concediu-nos que així com hem conegut la vostra veritat i conformem també la nostra vida, per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. Amunt els cors. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. És realment just i necessari, és el nostre deure i és la nostra salvació, que sempre, Senyor, us lluem, però més que mai en aquest temps que Crist, la nostra Pasqua, ha estat immolat. En ell que ha vençut el pecat, tot l'univers es renova i l'home caigut troba la integritat de la vida. Per això, ple de la gran joia de la Pasqua, d'un cap a l'altre de la terra, tot el món exulta, i també els àngels i els arcàngels i tots els estols celestials canten l'himne de la vostra glòria, tot dient... Sou realment sants, Senyor, font de tota santedat. Santifiqueu, doncs, aquestes ofrenes, fent que hi davalli el vostre esperit com la rosada, perquè es converteixin per a nosaltres en el cos i en la sang de Jesucrist, nostre Senyor. Ell, en oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa i, dient l'acció de gràcies, el partí i el donà als seus deixebles, tot dient: «Preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos, entregat per vosaltres». Igualment, havent sopat, prengué el calze i, novament donant-vos gràcies, al passar als seus deixebles, tot dient: «Preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per tots els homes, en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial». Proclameu el misteri de la fe. Per això, fent el memorial de la mort i de la resurrecció del vostre fill, us oferim, o Pare, el pa de la vida i el calze de la salvació, i us donem gràcies perquè ens heu fet dignes de servir-vos a la vostra presència. Us supliquem humilment que l'Esperit Sant uneixi en un sol cos els qui participem del cos i de la sang de Crist. Recordeu-vos, Senyor, de la vostra Església, estesa per tot el món i convocada aquí en el dia en què Crist ha vençut la mort i ens ha fet participar de la seva vida immortal. Feu-la perfecta en la caritat juntament amb el Papa Francesc, amb el nostre bisbe Josep Àngel i amb tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos també dels nostres germans que moriren en l'esperança de la resurrecció, i de tots els difunts que descansen en el si de la vostra misericòrdia. Admeteu-los a contemplar la llum de la vostra mirada. Us preguem que tingueu pietat de tots nosaltres i feu com la Verge Maria, Mare de Déu, amb Sant Josep, el seu espòs,
Sant Felip i Sant Jaume, i amb els altres apòstols, i els justos de tots els temps que han viscut en la vostra amistat, tinguem part en la vida eterna i puguem lloar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre Fill. Per ell, amb ell i en ell, vos, Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Perquè Jesucrist ha ressuscitat, nosaltres som fills i filles de Déu i podem dir a Déu Pare. Així doncs, agraïts i en confiança, gosem dir: Pare nostre, que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Faci's la vostra voluntat, així a la terra com es fa al cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui. I perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem en la temptació, ens deslliureu-nos de qualsevol mal. Allibereu-nos, Senyor, de tots els mals, feu que hi hagi pau als nostres dies, i per la vostra misericòrdia guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Perquè som vostres per sempre, amén, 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 amén. Senyor nostre Jesucrist, que diguéreu als apòstols, us deixo la pau, us dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vau demanar. Vos que viviu i regneu pels segles dels segles. Amén. La pau del Senyor sigui sempre amb tots vosaltres. I amb el vostre esperit. Germanes i germans, doneu-vos la pau. Mireu l'anyell de Déu, mireu el qui lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula. Senyor, no sóc digne que entreu a casa meva. Digueu-me les paraules que s'ha de Pregària dels qui volen seguir Jesús enmig del món. Jesús ressuscitat, el teu pas entre nosaltres, en el triomf de la vida sobre la mort, ens anima a sentir-nos més que mai a prop de tu. Ajuda'ns a mantenir-nos en la teva presència des de la nostra família, en la nostra feina, amb els amics. Fes que no ens allunyem mai del teu amor i dóna'ns la força que necessitem per transmetre'l als altres. Gràcies per haver-nos reunit al voltant de la teva taula. Envia'ns a donar fruit en un món necessitat d'amor. Comptem amb la teva col·laboració decisiva, bon Jesús, i amb la protecció de Maria, mare teva i mare nostra. Amén. El cos de Crist. El cos de Crist. El cos de Crist. I was not there when those men.
Preguem. Senyor, assistiu benignament al vostre poble i feu que, alimentat amb els sagraments celestials, passi de la vellura del pecat a la novetat de la vida. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Molts de vosaltres, potser gràcies a algunes persones de la parròquia o potser el mateix mossèn, heu pogut rebre la Sagrada Comunió a casa, a l'hospital, a la residència. Donem-ne gràcies a Déu. Potser alguns de vosaltres no ho heu pogut rebre, però de ben segur que amb aquest desig de ser com aquestes sarments que volem estar amb Jesús, units a ell, els fruits d'aquesta celebració arriben a vosaltres d'una manera ben especial. El Senyor sigui amb vosaltres. Disposem-nos a rebre la benedicció. Que Déu, que per la resurrecció del seu fill únic us ha concedit el do de la redempció i us ha fet fills seus, us doni també el goig de la seva benedicció. Amén. Que ell, que en redimir-vos us ha donat la llibertat, us faci també participar de l'herència eterna. Amén. Que, havent portat una vida santa, us pugueu unir en el cel a Crist, en qui heu ressuscitat per la fe del baptisme. Amén. Que us beneixi Déu Totpoderós, ell que és Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. Germanes i germans, amb l'esperança i també l'alegria de tornar-nos a trobar diumenge que ve, si Déu vol, al voltant de la taula, amb el Senyor, que tingueu tots una molt bona setmana, aneu-vos-en en pau. Donem gràcies.